Em parles com si no estigués entenent res d'això, i jo que ho estic entenent tot ja no entenc res. I si algun dia et va bé parlar, m'agradaria que treguis l'escut abans de vindre, que el que dius fa mal. T'he de confessar una cosa: ja no sóc com era abans. I encara que t'ho sembli, t'estic dient que no.